Maria jugava a tindre una vida distinta. Quan de menuda s'abraçava a la nina per les nits i li dia molt baixet: «Xxt, calla, no crides, que no vull que el pare li pegue a la mare». Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Va créixer escoltant, amagada sota el llit, les pallisses que son pare li pegava a sa mare. Després el silenci i ella esperava. Quan el pare se n'anava, per fi plorava. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Amb només 15 anys es va quedar prenyada. La casaren de negre i de matinada. Als 3 mesos de nàixer la xiqueta, el marit li va pegar la primera bofetada. Ai, ai. Maria té una vida tan i tan destrossada que s'abraça en la cuina a la filla per les nits i li diu molt baixet: «Xxt, calla, no plores». Mentre somia amb tindre una vida distinta, que s'abraça la filla molt fort per les nits. Mentre somia amb tindre una vida distinta, mentre somia amb tindre una vida distinta, perquè Maria mereix tindre, com tantes, una vida distinta.